Tenim un total d'11 preguntes escrites. Farem alguna oral, 2 o 3, i la resta seran pregs, en l'ordre que toqui. Anem a començar per les preguntes. Quin balanç treu l'equip de govern de l'experiència efímera de poc més de 2 setmanes de tallar el centre del poble? Per què s'ha parat de fer aquesta prova? Cal incidir que hi havia dies que s'obria el carrer abans de l'hora programada. Bueno, jo crec que sigui una experiència positiva. Jo crec que el que s'intentava era evitar les aglomeracions que es produïen en les escoles dels comerços que hi ha al centre del poble, i conforme va anar avançant aquestes fases i aquesta nova normalitat i no s'anava produint aquestes cues, van decidir també obrir de nou el poble. I per això es va adoptar aquesta decisió, perquè creiem que és una decisió positiva, una experiència positiva. Molt bé. Quin ha estat el motiu per a canviar el criteri de replegada del mobiliari vell de dilluns i quin ha estat el mecanisme d'informació a la població? Sí, li contestarà la senyora Romero. Hola, bona vesprada a tots i tots. A veure, no ha hagut cap canvi en la recollida dels encerts vells. Simplement és cert que quan dilluns és festiu se trasllada al proper dia laborable. També és cert que han hagut un parell de setmanes que s'ha tingut que estendre la recollida a més dies, fins dimecres, per el gran volum de deixalles de la gent, incloïdes coses que l'Ajuntament no... O sigui, que el servei de la SAP no replega, com són els endorrecats, com són els endorros de la gent, pols de pintura... Hi ha una sèrie de coses que l'Ajuntament no... que el servei que té l'Ajuntament en la SAP no ho recullen. Té que passar després, en 2 o 3 dies, el camió de l'Ajuntament en els treballadors de l'Ajuntament, en el gasto que això ocasiona, però és perquè la gent encara no és prou conscient o no està prou conscienciada i està clar que està fet, s'expliquen totes les xarxes, totes les infografies que fan que és necessari tant en els contenidors com en Facebook i en l'Inforàfel. És cert que la gent segueix sense fer cas d'aquestes instruccions, segueixen deixant enderrocs, segueixen deixant el que són frigorífics, llavadores, banys, te pots ficar un bany complet, pots muntar-lo. La gent segueix deixant coses que no toca en els carrers de Rafelbunyol. Quan la SAP, l'única obligació que té de recollir, el que està contratat en la SAP, és la recollida d'encerts vells. Però no s'ha canviat en absolut. Sí que és cert que s'ha tingut que estendre a més dies per la quantitat de trastos que n'hi havia per recollir o perquè han sorgit alguna complicació, però sempre ha sigut per part de la SAP. I l'Ajuntament no ha fet cap canvi. Molt bé. Gràcies. Després d'haver realitzat 82 propostes de sanció per excés de velocitat al municipi, quina valoració fa l'equip de govern per a solucionar aquesta problemàtica? Tindran en consideració altres mesures per a pacificar el tràfic i augmentar la seguretat al nucli urbà? Bueno, jo crec que en aquest sentit, si tinguérem la solució, la recepta màgica, crec que l'hauríem aplicat. Jo crec que aquests tipus de campanyes que se fan, que les fem amb la Mancomunitat, en aquest cas ajuntem quasi sempre Albuixec, Museros, Massamarell i Rafelbunyol per tal de fer aquest tipus de campanyes. És l'empresa que ho porta i que ho tenim licitat. Jo crec que és positiu, almenys que la gent sàpiga que cada 2 o 3 mesos l'Ajuntament de Rafelbunyol realitza aquestes campanyes. Jo crec que és una qüestió que tenim que abordar dins del PMUS i abordar tots els partits les propostes en el sentit de que se reduïsca la velocitat en el terme municipal, però ja li dic, si tingués la resposta l'hauríem aplicat ja. Molt bé. La quarta, com s'està procedint en la implantació de la nova ordenança municipal sobre els solars? S'ha actuat ja contra els titulars dels solars que no estan fent cas de la mateixa? Contestarà el senyor Rivera. Molt bé. El procés administratiu per aconseguir
que un privat neteja una parcel·la de la seva propietat acostuma a ser llarga i complexa. Llarga perquè cal enviar diferents notificacions i donar diferents terminis abans d'assumir la neteja d'oci i passar la factura al propietari. I complex perquè es necessiten informes i informació que no sempre tenim els ajuntaments, com per exemple saber qui són els propietaris reals dels terrenys. Tot això suposa un procés burocràtic que implica temps i diners per al consistori. Tenim en compte que la publicació de la nova ordenança es va paralitzar per l'estat d'alarma, l'expedient administratiu no va poder començar-se formalment fins finals del mes de juny. Tot això, prèviament, amb una carta informal, es va sol·licitar als propietaris perquè voluntàriament anaren procedint a la neteja. S'ha obert expedient d'ordre d'execució a tots aquells solars que estaven bruts perquè procedisquen a realitzar-se la neteja donant-los un termini d'audiència prèvia que en alguns casos encara no s'ha fet efectiva, donada la dificultat per localitzar-los. Passat aquest termini es realitzarà de nou una inspecció per constatar els que han fet cas omís i els donarà un nou termini, no inferior a 10 dies per a que complisquen amb el requeriment. Només transcorrega aquest nou termini es podrà iniciar l'expedient sancionador. Molt bé, gràcies. Com van les actuacions al voltant del control de plagues i la de ratificació? Sí, li contestarà el senyor Beiber. Un segon. La tenia... La primera setmana de juny es va fer la primera actuació i ara estan acabant la segona actuació. A més, quan hi ha reclamacions, s'actua en dicha zona. Val. Perfecte. Al ple ordinari de maig manifestarem que era inviable adoptar l'acord plenari de realitzar un informe per a plantar més arbres a tot el poble. S'ha tingut en compte alternatives o la pandèmia va paralitzar les mesures urgents contra l'emergència climàtica? No sé qui respon. Sí. Señora Romero, ¿responde usted? Sí, sense ningú problema. Sí, efectivament, el tema Covid sí que ha paralitzat totes les actuacions que teníem previstes. També és cert que no hem deixat de tindre reunions, hem mantingut un parell de reunions amb gent experta en la matèria, però realment de moment no podem fer res. Estem a l'espera de poder tindre una subvenció o a l'espera de que tindre diners per a poder fer, perquè n'hi ha moltes zones a replantejar-se la classe d'arbre que n'hi ha plantat, o en aquest cas totes són palmeres. I efectivament sí, el replantejament, com abans ha dit el senyor Beiber, està fent-se i volen canviar moltíssimes coses, però estem a l'espera de poder disposar de diners. És tan simple com això. Ens fa falta diners per a poder acometre tot allò que es volia canviar i que en aquests moments, des de luego, no podem. Vale. Gràcies. Ara es va sobre l'estació del metro. A l'anterior ple ja vam preguntar sobre la moció aprovada per una millora del pàrquing de l'estació del metro i ens agradaria incidir en dues qüestions. D'una banda, amb la resposta del regidor encarregat a l'anterior ple, s'ha mirat ja quines actuacions realitzar per a solucionar la problemàtica al voltant de l'enllumenat públic i les arquetes de registres fanals? I la segona, s'han mirat quines actuacions realitzar per a la millora de la senyalització del mateix pàrquing? Senyor Beiber. Sí, a la primera pregunta està un poquet a l'espera de la segona, per dir-ho d'una manera. A la primera pregunta anem a veure si ho fiquem dins de la farola. A més de fer arquetes de registre, a veure si ho podem fer dins de la farola. Però ara li contesta la segona, a veure si... Mira, s'ha de contractar l'examen topogràfic per poder conèixer la realitat física i sobre aquest poder dissenyar les millors opcions per a la millora de l'espai referit.
L'alçament topogràfic ja el tenim, però atès que els serveis tècnics municipals tenen un volum de treball important i, a més, el departament tècnic hi ha una baixa de llarga duració, no es disposa de suficient personal per a realitzar-ho. A més, ens hem trobat que totes les subvencions han eixit alhora durant i després de l'estat d'alarma. Només es puga s'estudiarà per tal de dissenyar la correcta intervenció del pàrquing referit. Perfecte. Estem veient que hi ha una característica dels nous positius de Covid-19 al llarg del territori estatal, que és haver estat present en reunions i actes socials. Quines mesures estan realitzant-se per a conscienciar la població de mantenir el distanciament social i atendre totes les recomanacions sanitàries? Opinem que hem d'insistir per a que la població no oblide la perillositat del virus. Contestarà la senyora Zor. Sí, en relació a aquest tema, des d'aquest Ajuntament s'està insistint a nivell comunicatiu a través de les xarxes socials en compartir tota aquella informació en relació a les mesures de seguretat i higiene tant de la Generalitat Valenciana com de govern i, a més, s'ha elaborat infografia pròpia, la qual es comparteix en caràcter setmanal. La setmana passada va entrar en vigor l'obligatorietat de la mascareta. El seguiment al poble opinem que és majoritari. Tot i això, hi ha hagut alguna incidència destacable que vos hagin fet arribar les forces de seguretat i sanitàries? Senyora Zor. No tenim cap constància de cap incidència en aquest sentit. Únicament informar que la policia està fent seguiment, que sobretot estem insistint molt en les colles de jóvens que ixen, com és normal, en aquest estiu tan llarg, i sí que estem insistint molt perquè detectàvem, millor dit, que no portàvem mascareta i aleshores la policia està fent la faena en aquest sentit. Però de moment no n'hi ha cap qüestió destacable. Passe a la següent. Com va l'ampliació del centre de salut de la nostra localitat? Sabem que la pandèmia és un problema, però es va manifestar en premsa que es licitarien les obres abans de finals de 2019 i que començarien en aquest any. Sí, les obres a dia d'avui no estan licitades. Tenim pendent una reunió. Nosaltres estem insistint a la conselleria, és això cert, el que diu vostè, que se preveia que en desembre es començarà la licitació del projecte. Això no ha sigut així i nosaltres, la nostra funció, crec que ha de ser la de continuar pressionant a la conselleria per a que licite el projecte quant abans i prompte l'ampliació de l'ambulatori de Rafelbunyol sigui una realitat. Exacte. Última de les preguntes escrites. Sí. Este mes de juliol hem rebut una còpia d'un escrit presentat a l'Ajuntament per un membre de Protecció Civil de Rafelbunyol, en què es posen unes queixes i possibles irregularitats en la feina del responsable de l'agrupació. Han revisat el cas? Han donat cap tipus de resposta? Volem que ens informen. Sí, com tu dius, n'hi ha un registre d'entrada, jo ho he parlat, en aquest cas, en el coordinador de Protecció Civil, que el que ha mostrat és que està a la disposició del seu grup municipal per aclarir-li qualsevol qüestió relativa a aquest registre d'entrada o a qualsevol norma o funcionament actual de protecció civil. Crec que se pot abordar en una reunió amb el responsable i que està a la seva disposició. Doncs ja m'he passat contacte després quan puga, gràcies. Són 2 o 3 que estan relacionades. Com està desenvolupant-se l'estiu en aquesta nova realitat, sobretot amb l'ampliació de les terrasses i el veïnat? D'una banda, si sabem si hi ha queixes per part del veïnat per l'activitat de bars i l'estat neteja millor dels voltants dels bars, i d'altra banda, si hi ha coneixement també de queixes per part d'alguns bars o restaurants per no poder desenvolupar la seva tasca amb igualtat de condicions que la resta. És a dir, si no s'està donant resposta positiva a les seues necessitats o sol·licituds. La veritat és que és una pregunta prou difícil de contestar. Jo no tinc coneixement formal de cap queixa per registre d'entrada relatiu a queixes veïnals. En quant a si n'hi ha queixes de bars, jo crec que se porta
de forma acceptable, que crec que hem de preguntar-li, si de fet jo pregunto molt als hostalers del poble com és l'actual situació, a uns es va millor, a uns es va pitjor. Hem de lamentar algun que altre tancament d'algun que altre bar del poble i també del polígon industrial, però crec que el que sempre hem fet nosaltres com a Ajuntament és facilitar el que es puguen obrir aquestes terrasses i de que desenvolupen l'activitat de la millor forma possible.